Hola, avui us explicaré com començo a treballar les figures rítmiques amb els nens també més petits, quan encara no fem servir l'escriptura. El que faig és que els dono una quadrícula com aquesta, de 4x4, i els demano que a cada quadrat facin o una boleta o dues boletes o el deixin buit, el que vindria a ser això, o una boleta o 8 o dues boletes, i que omplin tota la quadrícula. I això és el que és la nostra partitura. Cada quadrat és una pulsació i si posen una boleta piquem un cop, si no posen res fem silenci i si posen dues boletes piquem més ràpid, 2 cops. Amb la qual cosa estem treballant els tas i els titis, les negres, les corxeres i el silenci de negre. És una manera divertida. A més té moltes possibilitats perquè quan s'han cansat de fer-ho així, ho poden fer així, així. Vull dir que la partitura es pot llegir de moltes maneres. I igual que l'altre joc que us vaig explicar, també es poden retallar les línies com vulguem, barrejar-les i fer una partitura amb totes les partitures que han fet els nens de la classe. També s'hi poden afegir variants. Jo a vegades els faig pintar algun dels quadrats vermells i vol dir que quan arriben a aquell quadrat s'ha de picar fort. No cal tenir molts recursos tampoc per fer aquest joc, només s'ha de tenir paper i llapis i mans, tot i que si teniu instruments orff, també es poden fer servir, les claves o petits timbals, els mitjans que tingueu. És molt fàcil i s'ho passen molt bé. Gràcies!